los van conquerir i va deixar com d'existir durant un temps. Però a l'època medieval van tornar a existir tot, però van tornar a sortir bastant perquè va haver un incendi que va fer que una tercera part de la població d'abans s'extingués. I després de l'incendi va sorgir Londres, o sigui la ciutat moderna de Londres, i va tornar a ser una ciutat amb molt negoci molt famós. Al segle XX van tornar a sortir perquè va passar a causa de la Guerra Mundial i van bombardejar un món, la ciutat així va quedar. I ara Londres és una de les ciutats més importants del món, amb més turistes. Londres és molt coneguda per ser un lloc amb un clima molt plujós i gris. I és veritat que Londres té un clima molt inestable i aquí un dia que pot aixecar que faci sol i van anar a dormir i que anar a dormir no pot ser, però i que per la tarda faci sol i que faci calor. I els mesos més freds de Londres estan entre el desembre i març, una mitjana de 4 graus, i els més càlids són el juliol i l'agost, una mitjana de 17 graus. La demografia. Londres, entre mig del segle XIX i el segle XX, va ser una de les poblacions la població més poblada del món, però després van haver ciutats que la van anar superant a poc a poc. I ara és l'àrea metropolitana més poblada de la Unió Europea. I aquí podem anar a veure com la ciutat de Londres és el roig i l'àrea metropolitana és com és taronja i això és potència. I podem anar a veure com va anar. Primer va pujar i va baixar ja. L'economia. Londres és la ciutat de l'economia més gran de tot el món i té molta economia perquè té molts negocis. I els negocis se donen perquè la seva llengua nativa és